llega el remate y el gol. Ya se acaban de acertarse. S'acaba el partit, no és un bon dia pel Barça, però només cal acceptar la realitat. Nit molt dura per al barcelonisme. At the end of the game, the people wanted us to come out again. And of course, you expect everything, also that they want to talk to you. But what I didn't expect in that moment was that they would also cheer for us. Crec que aquell moment amb l'afició doncs, va fer un punt de veure a tothom de que les coses no havien sortit com havien volgut, però que estàvem tots units i que havíem de seguir perquè la temporada, com aquell diria, acabava de començar. Jo mai he vist aquesta situació. I en aquell moment vam notar un suport tremendo de l'afició, i això el jugador també ho ha sentit, no? En els pitjors moments han estat allà. I think this is also probably one of these key moments of a season where you know, okay, hey, we have to give something back.